Hola, sóc Vicent Ramon, fester de Sant Blai 2020. Com mana la tradició, enguany m'ha tocat tindre Sant Blai en casa, cosa que m'ompli d'orgull i satisfacció. Farem un xicot de record de la nostra història de la festa, quan Sant Blai ens va curar de la festa del Garrofillo, a veure si ens dirà una ajudeta en esta festa que tinguem ara moderna, del Covid-19. Bueno, salut i força a tot el món, visca Sant Blai i visca Montaverner. Bon dia a tots. Em diuen Antonio López i com podeu veure soc l'alferes de Sant Blai 2020. Com ja sabeu tots, aquestes festes s'han tingut que aplaçar i no hi ha ninguna fetxa determinada per a la seva celebració. Però sí que puc contar-vos el que anem a fer avui diumenge. Esta vesprada anem a intentar fer un homenatge a Sant Blai i ho farem de la següent manera. A les 6 de la vesprada sonarà l'himne que sempre ha acompanyat a Sant Blai en les seues aventures, que és el nostre himne nacional, i acte seguit col·locaré la bandera en el balcó de ma casa. A continuació cantarem tot el poble els gollos a Sant Blai, que són una petició que cantarà el poble de Montaverner para que Sant Blai ens ajudi en estos temps tan complicats. I poco más, sols dir-vos que esta festa no sé quan, però continuarà. Visca Sant Blai! Buenas, el meu nom és Paul García, fester de Sant Blai 2020. Com ja sabreu, la festa s'ha cancel·lat. S'ha plaçat per a dins d'uns mesos, degut al ditxós virus. És una festa que identifica molt al poble de Montaverner i a la seva gent. Hem estat preparant-la amb molta il·lusió. Esperem que dins de poc puguem celebrar-la. Li demanarem a Sant Blai que mos tiri un cable. Però el més important és quedar-se en casa. Aixina pense que ho podrem treure avant. Visca Sant Blai i amunt valencià. Bones, gent de Montaverner. Res, em conegueu quasi tots. Soc Vicent de Vivies, fill de Vicente Ramon, que enguany podrà anar a ser l'anfitrió del nostre patró. Però, tot s'aplaçarà. Este missatge anem a donar els tots festers, en companyia de l'Ajuntament i la parròquia, per donar forces, per donar ànims en aquests dies difícils. A tots que m'ho ha sobrepassat, que me'n recorda venint els llibres, les publicitats, la gent diguem ho fareu, jo, què va, això a nosaltres no ens arribarà. Pues sí, ens ha arribat, amb molta resignació, ho assumim, i res, i ara ens queda estar en casa. Intentarem animar estos dies conforme puguem, fotos, vídeos, els actes que ja ens ha plantejat José Andrés en coordinació amb nosaltres, i sols us toca també a vosaltres posar de la vostra part, intentar animar pels balcons i aquests dies tan importants per a nosaltres com era el diumenge i el dilluns de Pasqua, el dia de Sant Blai. Aleshores, res, tragueu el tapís, animeu, apoyeu quan sona l'himne, quan posem la bandera, quan posem els vídeos, quedeu-se en casa, per descomptat, no podem fer altra cosa, però tranquils, la devoció de Montaverner es notarà en tots vosaltres. Si vosaltres els manteniu forts, nosaltres més. I ja arribarà el moment, a tots vos arribarà el llibre de festes, a tots arribarà el moment de poder gaudir de les festes 2020. No tinguem plantejat suspendre res, ho aplaçarem, ja vos avisarem a tots per descomptat, però les festes es faran, perquè nosaltres tinguem moltíssimes ganes que este 2020 hi hagi les festes de Sant Blai com toca, que nosaltres s'ho mereixem, vosaltres s'ho mereixeu més i així no ho farem. Res, molta força, sempre amunt i visca Sant Blai. Estimats festers de Sant Blai i poble de Montaverner, enguany la festa de Sant Blai és diferent. No per això deixa de ser una festa gran.
enguany es correspon viure-la com la van viure aquells xiquets l'any 1678, quan, recluïts, al igual que tot el poble en les seues cases, es van ficar en les mans de Sant Blai. Us anime a que la vivim, perquè la festa va per dins, la professó va sempre per dins, la vivim intensament. Sant Blai no eixirà al carrer, però sí que entrarà en el nostre cor. Desitjar-vos que passem un bon dia de Sant Blai, des de l'esperança de que quan passe tot puguem fer una festa gran, no sols recordant el miracle de Sant Blai, sinó agraint-li també a Sant Blai el que ja de nou podem eixir a la plaça i tornar a viure al carrer i relacionar-nos entre vosaltres. Bon dia de Sant Blai. Aquest any no ha sigut possible fer la festa a Sant Blai, ni la processó, ni la ballada de la bandera, ni la missa, però la festa continua des de casa, des dels balcons, perquè enguany serà un any que no l'oblidarem en la vida. Però hem de continuar treballant perquè des de l'Ajuntament l'objectiu és que aquesta festa siga d'interès turístic. També aprofite des d'aquest balcó agrair-vos a tots els veïns i veïnes de Montaverner la paciència que esteu tinguent en aquest confinament i ja celebrarem la festa. Farem la festa, disfrutarem de tots els nets, els fills, els amics i que visca Sant Blai!